Hola a tots. En aquest vídeo anem a explicar-vos com funciona un poc el portal educatiu de la Generalitat Valenciana. Com sabeu, el portal educatiu de la Generalitat Valenciana és un portal que ve a substituir el que abans era Mestre a Casa i està basat en la tecnologia WordPress. Per accedir és molt senzill. Simplement has de posar en la barra del navegador l'adreça portaledu.gda.es i directament accediu a aquesta pàgina. Una altra manera d'accedir és simplement buscant al Google Portaledu GDA i el primer resultat és aquest. Per accedir teniu que anar aquí a la part dreta on teniu un enllaç que posa acceder, o si voleu podeu accedir des de la icona aquesta. Jo tinc dos usuaris, vaig entrar en el meu usuari personal i entrem. Com podem veure, tenim al nostre tauler personal diferents barres, diferents ferramentes, i anem a explicar un poc, molt breument, quines són les ferramentes que més anem autoritzant i en què consisteix cadascuna d'elles. El primer que vos recomano que feu és, aquí dalt teniu un botó que posa opcions de pantalla. El desplegueu i seleccioneu totes les opcions. D'aquesta manera aquí vos apareixeran totes les opcions que té el portal, el taulell. Fixeu-vos que aquestes opcions les podem anar modificant i ordenant-nos-les tal i com a nosaltres ens agradi. Fixeu-vos que així a la banda esquerra tenim un menú d'opcions. I aquí dalt un altre menú d'opcions. La barra d'aquí dalt és una barra general, on tenim novetats i buscatge o suggeriments, que és el que tenim aquí un poc, els serveis de tota la comunitat valenciana, des d'aules, Itaca, Lliurex, etc. I aquí teniu accessos als diferents llocs que podeu accedir o que esteu autoritzats. Ara estic en el IES Alfred, que soc jo, i estic en la llengua castellana. I aquí teniu una espècie de drecera per accedir ràpidament a cada una d'aquestes opcions. Fixeu-vos, si ens posem damunt d'una opció es desplega un menú, totes les entrades, afegeix categories, etiquetes, en aquest cas, i si fem clic, aquest menú passa a estar aquí baix. Al igual que en esdeveniments, si fem clic, aquest menú passa a estar aquí baix. Vaig a explicar-vos dos de les ferramentes més utilitzades en Portaledu. Tenim entrades, les entrades són com pàgines web o com un tros d'una pàgina web que podem posar dins d'altra pàgina web. Tenim pàgines, que les tenim aquí, que són pàgines estàtiques. Les pàgines estàtiques és una pàgina web. Reconeguem, tu poses una adreça i tens una pàgina web. I aquí una pàgina web no pot contindre altra pàgina web. Jo, per exemple, podria crear-me una pàgina que continguera diverses entrades. Per exemple, reserves és per a reservar aules, ja parlarem d'aquest apartat. Aparença és per a personalitzar un poc l'aspecte de la nostra pàgina. Usuaris per a donar permisos als usuaris, si és el director. Altres eines. Aquí és important, i de fet anem a fer-ho ara, hi ha una part que posa informació del centre. És important que aneu aquí en primer lloc, perquè fixeu-vos que aquí teniu una part que posa URL amigable. Esta URL amigable és això que vegeu així, Alfredo Vicente, portaledu.gda.es, i després tenim aquí Alfredo Vicente. Si canvieu esta URL per el nom del vostre institut, ja la tindreu reservada.
i no tindreu que posar pues, barres baixes o coses estranyes. Així que és molt recomanable anar aquí i guardar-ho quant abans millor. Vaig a posar el nom del meu centre i guarda com a nom de l'espai web. Vale? Imatge del centre, si teniu una imatge del centre la poseu, és bastant recomanable i donem a guardar. Val? Després tenim configuració, que en aquesta part pràcticament no comentarem res en aquests vídeos, ja que es tracta d'una sèrie de vídeos d'introducció. Ara el primer que hem de fer és anar a aparença. Si fem clic sobre aparença, tenim el tema que utilitza Portaledu, que és aquest. Si donem a personalitzar, fixeu-vos que podem donar a personalitzar aquí o aquí. Tenim guinys, menús, pàgina error. Així podem customitzar la nostra pàgina d'error per a que aparega tal com a nosaltres ens agradaria. Però anem primer a personalitzar. I el primer que hauríem de fer, o que caldria fer en una pàgina web, és donar-li el títol. Fixeu-vos que jo m'he posat aquí IES Alfred i posar espai web de l'IES Alfred. La banda de baix no us preocupeu en aquests moments. Vaig aquí a entitat web i tinc aquí el títol del lloc web. Si com hi posa 23, doncs, com podeu veure, es canvia automàticament. Si faig clic sobre aquesta icona d'aquí, doncs em dirigeix directament aquí. Aquí el mateix, em dirigeix aquí i podem canviar la descripció del lloc web. Si vos resulta avorrida i voleu invertir un poc més de temps, podeu utilitzar qualsevol programa d'edició d'imatge per a poder crear un logotip. En aquest cas, he invertit un poc de temps i m'he creat aquest logotip. Fixeu-vos que aquí em posa al costat el logotip, però jo al meu logotip ja li he posat el nom. Què caldria fer? Esborrem el títol. Val? Podem seleccionar un poc la grandària del nostre logotip, el tamany per defecte. Fixeu-vos que aquí dalt tenim una fletxa per a tornar sempre al tamany per defecte de la plataforma. I aquí, que posa icona del lloc web, anem a seleccionar una imatge. En aquest cas jo m'he creat aquesta. Què és el que fa? Simple i llanament, la icona del lloc web és la icona que apareix al costat del nom de la nostra pàgina. I això és el primer que caldria fer. Vaig a anar-li a publicar per a que ja quede publicada. I això seria tot en aquests moments. El proper dia ja veurem com li donem forma a la nostra pàgina web, creem la pàgina de presentació, una pàgina de contacte i ja distribuïm un poc quina forma és la que li volem donar.